Ei, molt bones a tots i benvinguts en un nou vídeo del meu canal. Aquest cop, bueno, fa poc em va arribar la Mini NES, sí, em vaig quedar sense al principi per una merda de reserva que no em van agafar i ara per fi pues, tinc la... ja la tinc, ja estarà al meu poder i ara em falta que m'arribi el segon mando. Però bueno, i pues tenia pensat, doncs ja que aprofitar i jugar, pues gravaré una miqueta de gameplays amb els jocs que venen a dins de la NES. Aniré penjant poc a poc, ara començaria amb el Galaga, que és un joc que m'ha agradat sempre, el vaig estar jugant també quan tenia jo la NES real. Llàstima que es va espatllar, però bueno. Però bé, pues ja està, llavors pues començarem. Oh, la música m'encanta. Bueno, faré fins on em matin. Si teniu un vídeo de 3 hores, pues no sé. Vaya por Dios. Ai, no, no, no. Ja està, ja comencen a baixar. Vale. Ui, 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 ui. Vale, ara sí, ja està. Vinga, nivell 2. No! Uf! M'ha anat d'un pèl que no m'han matat. Ja està, ja comencen a baixar. Veiem quin era el truc. Arriba, arriba, abajo, abajo, izquierda, derecha, izquierda, derecha. A, B, no? No! Uf, uf. Però... Fora aquí! Conye! Ara! Bien! No sé què ha passat, però bé. Toma, tots morts. Bien. Oh, que mola el joc. 4. Uf, no sé. No sé com m'estic. Has d'estar mirant a baix i mirant a dalt tot el rato perquè van baixant. Que no em toco els nassos! No, que me matxen. Ja està? Uix. Ara, uno fora. Ara ja està. Nivell 5. Que no em dispareu! No! És molt difícil! Ja està. En sèrio? Bueno. Doncs què hi farem? Final de la partida. Aviam quin següent joc utilitzaré. Aviam quin tenim per aquí. Aviam, tenim... Ghost Goblins, el Gladius, l'Ice Climber, Kid Icarus, Kirby, Mario, el Mega Man 2, el Metroid... potser el Metroid, sí, potser li faré una bona jugada. Punch Out, Star, aquest, Super Mario... Bueno, els típics dels Marios... podria fer alguna aventureta, no? Però bueno, Tales of Zelda, Tales of Link, etc, etc, etc... Pues mira, va, crec que jugaré... Farem... Què farem? Va, potser faré un Kirby. Un Kirby? Va, un Kirby.